Clima tropical. El clima tropical sempre fa tot l'any molta calor i a l'hivern és quan no plou i a l'estiu és quan plou. El clima equatorial fa la mateixa temperatura tot l'any. Encara que sigui hivern o estiu, sempre fa la mateixa temperatura i tot l'any plou. Clima desèrtic, fa molta calor. I a la nit baixa la temperatura i mai plou. La temperatura de clima polar és de sota zero gairebé tot l'any. I quasi mai plou, i quan plou cau en forma de neu. El clima mediterrani. A l'hivern fa un clima suau i a l'estiu fa un clima calorós. I plou a la primavera i la tardor. El clima continental. A l'hivern fa molt de fred i a l'estiu molta calor. A l'estiu plou, però a l'hivern no plou. Clima oceànic. Temperatures ni gaire altes a l'estiu, ni gaire baixes a l'hivern. I això fa que plogui tot l'any. Clima d'alta muntanya. Comença a partir dels 2.500 metres d'altitud. Això vol dir que mentre més alt, més s'assemblarà al clima polar.